Més de mig miler de persones s'han reunit aquest dissabte en el sopar de Festa Major que Festes Laurona impulsa cada any. Aquest és un dels àpats més esperats dels dies de festa i sempre es tanca amb l'aforament ple. Els impulsors han posat al sostre del sopar 500 persones perquè són les que acaben sota l'embalat, però afirmen que si obrissin més places també l'omplirien. I és que el menú no deixa ningú indiferent. En el sopar trobareu un assortit d'embotits, de guijuelo. Després, de segon, el filet a l'estil roca, que només recordeu-vos que hem comprat 225 quilos de filet, o sigui que són uns quants quilos. Després hi haurà unes postres fetes per un pastisser de les Franqueses i, bueno, el típic cafès i tot això. La idea del sopar és gaudir conjuntament d'un dia de festa i compartir l'àpat amb altres veïns del poble. N'hi ha que assisteixen acompanyats d'amics, mentre que n'hi ha que venen amb la família. Tots, però, coincideixen en destacar el bon ambient. Coi, perquè ens ho passem molt bé. Ja fa molts anys que venim aquí. M'agrada molt, està molt ben organitzat. I bé, molt bé, per això venim, perquè ens agrada. Pel sopar, que és fantàstic. I que va, que venim, ho ensopeguem. I ganes de tornar. Cada any aquí. Cada vegada que ens avisen, cap aquí nosaltres. Molt bé, molt bé. Suposo que bé, com sempre. Filet roca és molt bo. I venim amb amics, amb les meves germanes, els meus cunyats, sí, amb famílies. La ballada ha comptat amb moltes sorpreses i en total han cuit més de 200 quilos de carn.